La transició energètica és un problema global i per aquest motiu fem servir dades com el consum mundial d'energia o les emissions globals de CO2. Però hem de tenir en compte que hi ha diferències entre territoris. No tots els països consumeixen al mateix ritme i no tots els països tenen la mateixa riquesa de recursos naturals. Si agafem el sector del 20% de la població més rica dels Estats Units, veiem que el seu consum energètic per persona es troba proper als 300 gigajoules per any. Per contra, el consum energètic mitjà per persona en països en vies de desenvolupament, com ara Tanzània o Etiòpia, és d'unes 15 vegades menor. De fet, una de les grans reclamacions que fan moltes institucions i experts és que cal aprofitar la transformació del model energètic per corregir part d'aquestes desigualtats. Això significa, per una banda, garantir l'accés a l'energia de totes les persones del planeta de tal manera que es puguin desenvolupar en un nivell de vida mínim. En segon lloc, ens hem de plantejar si és ètic mantenir els nivells de vida que els sectors més privilegiats de la societat tenen actualment. Un estudi recent va fer l'anàlisi d'agafar el sector corresponent al 20% de la població més enriquida de la Unió Europea i va calcular què representaria a nivell d'estalvi d'emissions de CO2 fer que totes aquestes persones consumissin simplement el que consumeix el més pobre de tots ells. És a dir, que encara mantindrien un nivell de vida força elevat. Fent això, les emissions del territori de la Unió Europea es reduirien en tots els sectors, assolint en mitjana una reducció propera al 10%. En canvi, s'estima que treure de la pobresa energètica a 1 bilió d'habitants del planeta suposaria només un increment del 2% de les emissions globals de CO2. En general, l'ésser humà vol progressar i aconseguir noves fites. Però hem d'equilibrar aquestes expectatives amb la sostenibilitat del planeta. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.